¿Quina va ser la influencia de la moda internacional al traje de llauraora o valenciana? Els anys 30 en la societat valenciana són uns probablement dels més apassionants que han viscut els valencians al segle XX. En el cas de la moda, és un dels moments en el que la moda internacional més apropa a la societat de la qual naix. Al meu darrere podem veure tres de les peces que marquen aquesta situació. Un vestit de diari i dos vestits de nit. El vestit de diari és un vestit que porta un xicotet tocat negre. No coneguem la procedència, arriba a la col·lecció fa uns anys amb una compra d'una sèrie de peces dels anys 20 i 30, però tenim la sensació de que es tracta d'una peça procedent probablement d'un país anglosaxó o d'Estats Units. És un exponent molt clar de la moda dels anys 30. Uns teixits molt còmodes, molt fluïts, molt fàcils de rentar i de portar, una figura còmoda però natural al cos de la dona. I l'altre vestit de moda internacional és el vestit que ja crec que darrere just de mi, un vestit de vellut negre amb un coll d'encaix de guipur, que pertany a la mateixa època, finals dels anys 20, anys 30. Aquesta moda en les dones ens parla d'una moda còmoda, lleugera, per a dones actives, dones que volen participar en la societat, dones que fan esport, dones que treballen fora de casa i no sols en les fàbriques o en el camp, com fins a aquest moment, que treballen també com a professionals, en botigues, en comerços, en oficines, dones que busquen un espai nou i un lloc nou en la societat. Al mateix temps, veiem un tercer vestit. Es tracta d'una reproducció, això sí, perquè no s'ha pogut trobar la peça original. És un vestit que és un préstec de l'Ajuntament de València i és una reproducció d'un vestit de gala de Leonor Aznar, la primera fallera major de València de l'any 1933. És una peça molt especial, sabem que és una reproducció, però encara així han volgut mostrar-la a l'exposició perquè mostra perfectament aquesta relació que existeix entre moda internacional i, diguem, roba a la valenciana, encara no és roba de fallera, però no tardarà en ser-ho més que probablement un o dos anys. És molt evident perquè es veu que el teixit i part del cos segueixen el que nosaltres ara tots considerem com un vestit de fallera. Sin embargo, tant els braços, les mànegues, com sobretot la cua, ens parlen de la moda del moment. Leonor Aznar apareix en diverses fotos, que són molt fàcils de veure en la premsa de l'època, en el que apareix tocada amb els tres monyos, les pintes, l'adreç, les agulles, que tots identifiquem com de valenciana o de llauradora o de fallera, envoltada amb una sèrie de dones, de xiques, vestides amb el vestit que tots considerem com tradicional de fallera, llauradora o valenciana, sin embargo, ella apareix en este traje de nit. És la primera fallera major de la ciutat de València, però probablement no va voler renunciar a mostrar-se en públic seguint la moda del moment. D'ahí ve la falda en forma de cua i no la falda tradicional que tots podríem identificar.